rehabilitació digital és un projecte que està desenvolupant eines TIC per a la rehabilitació energètica d'edificis existents. L'està desenvolupant la Cambra Oficial de Contractistes d'Obres de Catalunya i la xarxa Innocons, que és una xarxa de professionals innovadors de la construcció, en la qual també, evidentment, estan les TIC. Quina és la innovació d'aquest projecte? La innovació que aporta rehabilitació digital és la integració de diverses tecnologies existents, com per exemple sensors, Doppler, programari d'anàlisi energètic, càmeres termogràfiques, Building Information Modeling, que és el modelatge d'informació en l'edifici, tot això per fer més fiable i més fàcil la rehabilitació energètica. Això farà que les eines que es creïn siguin més fàcils d'usar i més eficients. Què aporta rehabilitació digital? Aporta una sèrie de solucions TIC integrades, més fàcils d'usar i adaptades al clima mediterrani, i a més facilita que els usuaris reclamin més rehabilitació energètica perquè els terminis, els costos i els resultats són més fidedignes. Per altra banda, els professionals de la construcció veuran que la corba d'aprenentatge és més reduïda i, en definitiva, transformar un sector tradicional en un més intensiu en coneixement, que aporta més valor afegit i que crea nous models de negoci i permet exportar tecnologia. En definitiva, es tracta de reduir el CO2 que emeten els edificis, així com reduir la factura energètica dels edificis existents.